Al final, el Can de Bànol s'haurà quedat a pocs punts de la salvació al grup 1 de segona catalana. En el darrer maig de l'any, victòria per 3-1 contra l'Aro, sumant així la quarta de manera consecutiva i el quart enfrontament seguit puntuant, que no s'havia donat anteriorment aquest curs. A la primera part, poques oportunitats i poc perill a les dues àrees. Una de les sortides més clares per l'Aro va ser un 1 contra 1 que va aturar Pere amb encert. Pocs substituts a la banqueta, calor i temporada decidida per a uns i altres. Pineda ho va provar de falta, sense punteria. Xut desviat de Pau i servei de falta de Christian, que no van trobar porteria. La mitja part moria amb el mateix marcador amb què havia començat 0-0. A la segona, una gran acció de López va acabar amb l'esfèric a peus de Christian Carrasco, que davant del porter és difícil que falli. Al minut 3 de la represa, el Can de Bànol prenia avantatge amb l'1-0, i només 7 minuts després, una gran passada del mateix Christian la transformava Suárez en el 2-0, amb un xut creuat i precís amb la cama esquerra. Badre va fer el 2-1 aprofitant un error de la defensa, però Roger va tornar a mullar per segona setmana seguida al 69, establint el 3-1 que ja seria definitiu. El porter suplent ja havia marcat també en el darrer partit i al tram final, amb l'entrada de Celles, els tres porters del Can de Bànol van disputar minuts a la vegada, dos com a jugadors de camp. Quatre victòries seguides, balanç global dintre nou partits són 5 victòries, un empat, 3 derrotes, és tot positiu menys el fet del resultat final dintre la classificació, però bueno, dintre de les expectatives i tot, jo crec que les hem complert sobradament, però hem de no per satisfet. Després de tot el que hem patit, hem vingut aquí una mica a bueno, intentar competir, acabar, que és el que havíem de fer. Crec que hem fet una bona primera part i a la segona ens han marcat dos gols molt ràpid i llavors ens ha costat molt. La temporada, ha estat una temporada molt llarga, molt dura, però hem aconseguit l'objectiu a falta de dues jornades i estem contents, l'any que ve seguirem a segona. El pròxim dubte que s'haurà de resoldre serà qui entrena al Can de Bànol la temporada que ve a tercera catalana.